Salutacions de nou des de les instal·lacions del Club Tenis Torelló en els instants previs a la final masculina d'aquesta 15a edició del torneig Joan Mir in Memoriam. Fa uns instants hem viscut, hem pogut veure en directe per al Nou Televisió la final femenina, una interessantíssima final, un gran partit entre les jugadores, entre Carol Monet i Carol Plac. Ens han deixat un partit intens, vibrant i força llarg, superant gairebé les dues hores de partit, i en què s'ha acabat imposant la jugadora d'Estònia, Carol Plac, per un resultat de 6-2, 1-6 i 5-7. S'ha hagut d'arribar al tercer set per decidir qui era la campiona d'aquest 15è torneig Joan Mir in Memoriam. Ara tanquem la carpeta de les noies, passem al torneig masculí, aquest torneig sub-16 que es disputa a la Vall del Geix, al Club Tenis Torelló. De moment, els dos jugadors encara no han fet acte de presència sobre la pista, acabant de rebre les instruccions dels seus tècnics. Sí que els hem vist fer els exercicis d'escalfament mentre jugaven les noies, i ara el que veiem aquí a tocar de la pista central del Club Tenis Torelló són molts dels nois de l'escola de tenis preparats per fer algun acte, i alguns d'ells també entrar a la pista a fer de recollir pilotes. Les grades, ara sí que veiem a moltíssima gent vinguda de tota la comarca, també de la resta de Catalunya, de molts punts de la geografia, per veure bon tenis, tenis de primeríssim nivell, i entre ells hem pogut veure a Joan Navarro, el que fins divendres passat era president de la Federació Catalana de Tenis, una federació en què ara s'ha d'obrir un procés electoral. Comença la presentació dels dos jugadors que disputaran aquesta final masculina del 15è torneig Joan Mir in Memoriam. Seran dos jugadors, que un d'ells és Max Alcalà, jugador català, i l'altre és Anthony Genov. Per comentar aquesta final, fa uns moments teníem a Josep Maria Roca, tècnic de l'escola de la Federació Catalana de Cornellà, i per aquesta final masculina tindrem el seu germà, Oriol Roca, tenista professional, 281 de la ATP. Oriol, benvingut i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Dèiem això, Oriol, aquesta final masculina, un torneig on cada any hi venen els millors tenistes a nivell europeu o fins i tot mundial. Segur que ens deixa un bon espectacle, no?, aquest partit que estem a punt de veure. Sí, sí, sens dubte que serà un bon espectacle. Sempre és divertit i bonic veure els nois joves, els millors d'Europa, com venen aquí a un torneig que per ells és molt important, i segur que ens donaran un bon espectacle. Doncs veiem en imatges a Anthony Genov, que ja entra a la pista, un torneig, Oriol, que tu coneixes molt i molt bé, no?, perquè l'has jugat en algunes edicions i l'has guanyat fins i tot dues vegades, no? Com va anar aquesta experiència perfecta, no?, perquè es va acabar guanyant el torneig? Sí, podríem dir que perfecta encara més, perquè no vaig perdre mai. De fet, vaig jugar només dues edicions. Les altres era encara massa jove, però sí que és un torneig que em sento molt identificat, que he vist pràcticament néixer des que han començat, que sóc soci, bueno, som del club i de la ciutat i del poble, en aquest cas, i és un torneig que sempre ha estat present, sigui com a espectador més de nen, com a jugador, o ja ara com a espectador més gran, que també és interessant. Com recordes aquell teu pas pel torneig? No sé si et vas trobar amb jugadors que ara també et trobes en el circuit professional. Quina experiència en tens? Això, el públic, jugar al costat de casa, tota la canalla donant suport. Com ho recordes tot plegat? Sí, ho recordo molt especial. Recordo que sempre era una setmana molt especial, una setmana en la que sempre volies fer-ho bé, estava una mica més marcada en el calendari, perquè al final no tinc la sort de poder jugar a molts tornejos a prop de casa. Venir aquí ja era dormir a casa, en lloc de quedar-me a l'hotel em quedava a casa el meu avi, que ja era una situació especial, no?
i després, evidentment, aquí el recolzament del públic, doncs com a qualsevol lloc on juguis de local, doncs era espectacular. Ja veiem que les grades estan plenes, doncs imagineu encara com devia ser amb algun local. Inclús l'any anterior a que guanyés jo va guanyar l'Arnau Dax, que era fill del president del club en aquell moment. I clar, per ells era, bueno, per tota la gent, és un orgull, no?, poder veure un jugador d'aquí doncs arribar lluny al torneig. Les edicions de 2008 i 2009, ja fa uns quants anys, has jugat un munt de partits des de llavors, però recordes la final, com va anar? No sé si el resultat, això ho tens present? Sí, tinc bastant bona memòria d'això, et podria dir. De fet, ahir vaig fer un repàs dels quadres també, perquè sempre fa gràcia. I bé, van ser dues edicions totalment diferents. La primera, jo era de primer any, una mica com podria ser Max Alcalà en aquesta edició. Tampoc, no sé, crec que no tenia massa rànquing, devia estar 400 o així d'Europa, i va ser una mica una sorpresa, no? I tots els partits van ser molt durs. Recordo que ja des de segona ronda va ser 6-4 al tercer set, després 7-5 al tercer set, inclús vaig arribar a guanyar el tiebreak decisiu a les semifinals, i la final també 3 sets, o sigui que va ser un torneig molt complicat, jugant amb nois que ara, bueno, hi ha un d'ells que és bastant amic meu, que és andalús, que es diu Ricardo Ojeda, que ara està a 220 del món també, i bueno, amb un italià que també està a prop del 300, o sigui, al final era una edició molt complicada. La segona va ser una miqueta més còmoda. Jo ja partia com a número 1 del torneig, jugava perquè ens estàvem, bueno, estava intentant classificar-me pel Masters europeu, i no sé si recordo que estava a 11, crec, quan vaig participar al torneig, que vaig acabar guanyant i vaig sortir d'aquí com a 4, número 4 d'Europa, una cosa així. I ara sí que la segona edició vaig guanyar bastant còmode tots els partits, i inclús la final vaig començar, va ser un partit molt dur fins al 3-3 del primer set, però després em vaig aconseguir escapar i vaig guanyar 6-3-6-1. Però bueno, són totalment oposats, un torneig amb l'altre, però igual d'especials. Ens deies això, que en la primera edició, que eres de primer any, i que et recordava una mica el paper de Max Alcalà, un jugador molt jove, no?, que ha arribat aquí amb Wildcard, aquí a Torelló, i ha anat passant rondes, una mica la sorpresa, podríem dir, no?, del torneig. T'hi sents identificat amb aquesta figura que tindrem a la pista? Totalment. Jo crec que ningú al principi del torneig esperava que estigués avui jugant aquí a la final, però bé, tots sabem que és un noi amb potencial. Ha quedat campió de Catalunya cadet, també amb un any menys. L'any passat crec que ja amb el seu equip de Cabrils van guanyar el campionat d'Espanya per equips, i bueno, al final tenia un potencial, però sí que clar, sempre esperes, no?, que els nois amb un any més, amb una miqueta més de força i una miqueta més d'experiència, doncs siguin els que s'enduguin els partits, no? Però ha demostrat que té nivell i té tenis i mentalitat per estar avui a la final, i per què no guanyar-la. Doncs els dos jugadors sobre la pista de color vermell amb samarreta i pantalons vermells, i podrem veure a Max Alcalà, i totalment de blanc, a Anthony Genov, el jugador búlgar, que en aquest torneig no ha perdut cap set, no ha perdut cap set en la trajectòria que ha fet en aquesta fase final el jugador de Bulgària. Per la seva part, Max Alcalà, que n'ha perdut un de set, va ser contra el número 3 i va aconseguir finalment capgirar el partit i imposar-se en les semifinals per un 1-6, 6-3 i 7-5. Matma, el cap de sèrie número 1, disculpes, amb el cap de sèrie número 1, Max Alcalà. Clar, guanyar a un cap de sèrie número 1 realment ja diu del potencial del jugador, no?, que tampoc s'arronsa a vegades. Un jugador que ve amb una wildcard que no està ficat entre els caps de sèrie, enfrontar-se en un jugador número 1 deu sempre ser impactant, o deu a vegades intimidar fins i tot, i en canvi Max Alcalà ho va solventar realment bé. Sí, està clar que sempre tots ens fixem una miqueta en el rànquing, encara que realment no sigui el més important, però sí que estic segur que ell devia sortir ahir amb una mica de respecte veient el resultat, però això encara li dona més mèrit, no? El perdre 6-1 el primer set i ser capaç de donar-li la volta i aguantar els moments de tensió amb 5-5 al tercer set per acabar-se l'emportant, doncs jo crec que això l'ha de reforçar molt per estar avui a la final. Jo crec que ha tingut un quadre dur,
un quadre bastant més dur que el seu rival, que també partia com a cap de sèrie 2 del torneig i li donava una mica d'avantatge a l'hora del sorteig, però sí que és veritat que Max ha guanyat a 3 caps de sèrie i, home, crec que ara mateix deu tenir la confiança suficient per guanyar també el cap de sèrie 2. Tu que coneixes aquest món, és això, no? La confiança moltes vegades també és una part molt important. Òbviament el físic i la tècnica, però estar en confiança també deu ser molt i molt important. Sí, la confiança és vital per un jugador. A part, és una cosa que tu no... És molt difícil de trobar, no? Tu pots buscar entrenar el servei, entrenar a la dreta, però al final el tenir la confiança, no?, per arribar als moments igualats i el que veiem amb les noies, que no et cremi la pilota en aquell moment, doncs això no hi ha cap entrenador ni cap tipus d'entrenament que et pugui donar. Això has de ser tu mateix, sobretot competint amb ganes, competint amb il·lusió i al final juntar una mica tot, no?, el que es quadri tot una mica per arribar en aquest estat, que inclús veiem els professionals com no és fàcil, no? Com Rafa Nadal ha estat buscant aquests últims anys la confiança que sembla que l'ha tornat a trobar, però per molt bé que tu entrenis o molt bé que t'entrenin o molt que tu ho intentis, són coses tan subjectives i tan ficades a dins del cap que és molt complicat de trobar. Doncs els jugadors fent aquests exercicis d'escalfament, moments, suposo també per començar a notar sensacions, no? Sí que s'ha fet un escalfament previ en pistes del costat, però un cop ets aquí, a la central, que toques la pilota i al públic, suposo que és aquell moment també en què ja comences a notar que això va en sèrio, no? Sí, totalment. Aquí ara és on comences a notar els primers nervis. És complicat, no? És complicat que un jugador entrenant, calentant abans amb el seu entrenador hi hagi aquest estat de nerviosisme, perquè al final ho tens tot una mica molt controlat. Però sí que ara és una mica com, sobretot en aquestes edats, no?, quan et tiren una mica els lleons i et quedes tu sol, l'entrenador està fora però ja no està dins amb tu, ja no et pot parlar, llavors aquí on comences a tenir una miqueta pot entrar una miqueta de por escènica. No? Coneixent aquest torneig, els jugadors que hi participen, que aquí es juga un jugador que sobre el paper és el favorit com és Genov, davant de la sorpresa com és Alcalá, quina final esperes? Igualada, que potser voldrà anar per feina Genov i entrarà molt fort? Què creus que pot anar, l'estratègia cap on pot anar? Home, jo crec que l'estratègia de Genov evidentment és intentar tirar des del principi. Ha tingut unes semifinals més descansades que les que va tenir Max ahir, això d'entrada li pot donar una miqueta d'avantatge, no? Perquè al final aquest cansament, que estic segur que quan porti 4 o 5 o 6 jocs Max no crec que ho acusi, però sí que és veritat que quan vens de partits molt difícils i molt igualats als primers jocs és com que et costa una miqueta més entrar en ritme, no? Com que els músculs costa una miqueta més activar-los del normal. Llavors, jo si fos l'entrenador de Genov li diria que tirés, que intentés agafar avantatge d'entrada, però bueno, per l'altra banda, Max sortirà també amb tot. Ell sap que, m'imagino, que tot és possible, que ja ha guanyat un favorit i no ha de tenir cap tipus de por. Doncs veiem a Genov ja dirigint-se cap al que serà el seu cantó de pista, tindrà el servei en aquest primer joc Max Alcalá, el jugador de Cabrils, del Club Tenis Cabrils, que ha sigut la sorpresa en aquesta 15a edició del torneig Joan Mir in Memorial. Tot a punt, comença el partit i aconsegueix el primer ace Max Alcalá, realment començant fort el sí, jugador. Sí, un bon inici, no? Sempre és una miqueta més complicat el començar servint. La majoria de jugadors prefereixen començar arrestada perquè al final, doncs el que dèiem, no? També si estàs un palet més fresc i perds el teu joc quan restes no et pesa després amb el marcador, perquè sí que és veritat que a vegades et costa molt trencar el servei de l'altre i si tu comences un palet fred amb el teu servei i l'entregues d'entrada, doncs igual després ja no pots recuperar. Això és interessant, dedueixo això, que tu prefereixes sempre començar el resto que secar, no? Jo precisament no. Jo prefereixo secar perquè tinc bastanta confiança amb el servei i crec que sóc un jugador que comença bastant ràpid, no? Aquí veiem com Max Alcalá també ha buscat un cop guanyador d'entrada, vol dir que està amb molta confiança. Quan normalment comencem i estem bé és quan veus que el primer, segon tiro que tu tens
que estàs una mica dins de la pista i pots fer mal al rival, busques fer mal, no? Com ha buscat amb aquesta dreta. El que et deia, no? El tema del servei o l'arrestada és molt personal. Sí que és veritat que et pesa més fer errors amb el servei, però bueno, també pots pensar que després tens, sempre vas per davant, no? Sempre és molt més complicat el final de set, quan arribes servint tu amb 5-4 per mantenir-te, no? Per no perdre el set, sempre és més complicat que no tenir 5-4 i restar per intentar-lo guanyar. Doncs el primer joc que ha començat, havia agafat força avantatge Max Alcalà, aconsegueix finalment el primer joc el jugador català amb aquesta seguretat amb la secada en el servei i també movent bé el seu contrincant. Un contrincant que m'ha semblat fixar-me que era esquerrà. Això sí. En el tennis també té certa importància jugar contra un jugador esquerrà. Sí, és important, no? És important perquè has d'estar al principi un palet més atent perquè els efectes et venen canviats, sobretot l'efecte del servei és complicat perquè al final no és que sigui tan complicat, sinó que no estem tan acostumats. No hi ha tants jugadors esquerrans al circuit com perquè tu puguis arribar-te a habituar. Llavors, ells sí que estan acostumats a que els vingui l'efecte al revés, a jugar amb molts retants, però tu no estàs acostumat. Ara veurem a veure com comença l'arrestada. Doncs a punt Genov per fer el servei i a l'arrestada Max Alcalà preparat per tornar la pilota que li enviï el seu rival búlgar d'avui. El primer servei que no entra, acaba anant a fora. Tindrà segon servei Genov. Es queda a la xarxa la pilota que intentava passar Genov. 15 iguals en el segon joc. De nou el servei. Ben mogut ara, el jugador búlgar en el seu rival Alcalà amb aquest colpeig potent. Sí, aquí hem pogut veure amb el primer servei a la banda de l'avantatge, on és el lloc on els esquerrans treuen una miqueta més de benefici. Com ha pogut amb aquest tallat obrir molt la pista. El Max ha hagut d'arrestar fora del passadís de dobles, que vol dir que estava molt desplaçat i ha deixat molta pista lliure perquè el poguessin atacar. El primer servei que torna a no entrar de Genov i haurà d'assegurar la segona secada. La dona fora el jutge de cadira, Joan Dou, aquest llançament de Genov. Veiem a Alcalà a la pista, també forçant-li força al revés. Hem vist en l'inici del punt, forçant-li força al revés. Sí, crec que estem veient ja una miqueta el patró definit, el que serà el partit, no? Com Genov amb la seva dreta d'esquerrà busca dominar, busca intentar tocar la dreta per tota la pista, no li agrada molt agafar el revés i aquí veiem com la tira fora de revés, jo crec que no és el seu millor cop, llavors ell intentarà servir amb força i agafar la dreta per anar amb la seva dreta, no? I portar la iniciativa. Doncs en el servei Genov, sí que entra el primer. La pilota ara li ha quedat franca i no ha perdonat a mitja altura en una posició bona per destrossar el rival amb aquest colpeig tan potent. Sí, està bastant clar que és un jugador molt agressiu, no? A més, venim del país que ve, a Bulgària es practica molt el tennis en pistes ràpides, tenen un hivern molt, molt dur amb el qual juguen en pistes ràpides a pistes cobertes que això al final et marca de per vida, on has crescut i on has après a jugar et marca de per vida amb aquests cops més agressius i bé, a la que pugui
a la que pugui buscar el winner, doncs el buscarà. Mm. En el teu cas, en quines superfícies et sents més còmode? Bé, jo crec que al final tots els catalans hem nascut a terra batuda i ens sentim molt còmodes, no? Sentim que tenim el control del punt, que és molt més difícil que ens agafin la iniciativa i estem molt més còmodes. Ara bon colpeig d'Alcalà, tanca el puny, ho celebra mirant a l'afició, a la graderia d'aquí del Club Tenis Torelló, i aconsegueix el segon joc, aconsegueix avantatge el jugador català en aquest inici de partit. Important aquest break. Molt important. Ha començat molt fort, ha començat demostrant al rival que anirà per totes, que també ell és capaç d'atacar i de contraatacar, com hem vist en aquesta dreta en carrera, que s'ha jugat paral·lela. I bé, al final també els inicis de partit són molt importants, sobretot en aquestes categories. Doncs aconsegueix un bon avantatge Max Alcalà, deixant clar que no és casualitat que hagi arribat en aquesta final. Ara acaba marxant realment agressiu, eh? Teníem a Monet, que era la jugadora agressiva en la final femenina, i ara podíem posar-li l'etiqueta a Genova. Eh? Sí, està clar que serà més agressiu. No per això s'ha de conformar Max, no? També hem vist com té una bona dreta, com és capaç de fer cops molt ofensius, però sí que no ha de tenir pressa perquè a la llarga crec que és un jugador molt més fiable, i a veure com avança el partit. Ara li marxa aquesta dreta a Alcalà, buscava la velocitat el jugador del Cabriel. Cabriels 15-30, favorable a Genov. Amb el servei Alcalà, que com dèiem, 1-6, 6-3-7-5 en les semifinals davant de Matma. El jugador que avui vesteix de vermell. Va, aconsegueix el 30 iguals per la seva banda Anthony Genov, que ha arribat en aquesta final després de guanyar a Mauro De Maio per 7-6 i 6-3. Un Mauro De Maio que venia de la fase prèvia. Mèrit també això, no? Sí, sempre al venir de la fase prèvia tens un cansament afegit i té molt de mèrit. Ara veiem com Genov ha anat a canviar la raqueta, com si se li hagués destensat una miqueta el cordatge i no acabés de trobar el feeling, com diem nosaltres, i bueno, pres aquesta decisió que enmig d'un joc no és fàcil de prendre, no és molt habitual, però a veure com li surt. Doncs li torna a quedar a les xarxes, mira la raqueta Genov, 40-30, pilota per Alcalà per aconseguir el 3-0 i assolir un avantatge còmode després d'aquest primer break que ha aconseguit fa uns instants. Ara bon llançament de revés de Genov, impossible per Alcalà. Sí, molt bona restada. Ja veiem com resta agressiu, resta dins de la pista, quasi bé trepitjant la línia. I bé, és una mica el que buscarà, no? Que el retallar els punts, el intentar portar el partit on es trobi més còmode. Doncs ha tocat a la Bet el primer servei, ho ha fet ara amb el segon Alcalà, que ja té la pilota en joc. De nou un cop guanyador d'Alcalà, dèiem això, que també té caràcter i que té un bon colpeig el jugador català que avui està buscant aquest títol. Sí, té una dreta que quan l'agafa, agafa la bola alta, doncs és capaç de donar-li un cop bastant pla i fer-la córrer bastant, no? Que això en aquestes pistes ràpides és un afegit perquè la bola es desplaça una miqueta més ràpid. Ara li queda llarga aquesta pilota i és 40 iguals en aquesta final masculina entre Max Alcalà i Anthony Genov. Alcalà que està intentant superar el cap de sèrie número 2 del torneig. Ja es va carregar el número 1.
doncs ara estem veient en imatges algunes de les autoritats presents. Santi Vivet, alcalde de Torelló, parlant amb Marçal Ortuño, amb el president del Club Tenis Torelló, i més a l'esquerra i amb jaqueta gris, Joan Navarro, president de la Federació Catalana de Tenis. Com dèiem, autoritats també que s'han acostat aquí al Club Tenis Torelló per veure aquesta final en què Max Alcalá va agafant avantatge, va obrint forat 3-0. Sí, hem vist com ara s'ha precipitat molt en la restada el búlgar, i això dona l'avantatge i la tranquil·litat a Max, que en aquest primer descans del partit haurà de donar-se ànims i crec que no reflexionar massa en el que li pugui deparar el partit, perquè està anant tot molt bé, llavors és millor seguir amb aquesta dinàmica i simplement doncs seguir amb energia i amb ambició. Doncs Alcalá, que de moment li estan sortint bé les coses en aquesta arrencada de la final masculina, dominant en el seu rival, Anthony Genov, el jugador búlgar, que haurà d'aixecar un 3-0 si vol aconseguir el títol, i com bé deia ara l'Oriol, Alcalá continua amb aquesta dinàmica. L'àrbitre del partit, que ja demana als jugadors que tornin a la pista, i no sé, en aquestes categories, per estudiar el rival, com es pot fer, tu com ho feies, com coneixes una mica l'adversari? Bé, en aquestes categories doncs encara és una miqueta difícil, no?, que arribis a conèixer tota la gent que participa al torneig, perquè no hi ha un circuit molt clar i marcat, sinó que són diverses proves en les quals doncs intentes desplaçar-te a les que et queden més a prop de casa per no tenir molts gastos. Llavors intentes, no?, doncs a partir de la primera ronda del torneig donar un parell de voltes, fer un cop d'ull als possibles rivals, intentar fer-te una idea. Al principi és una mica complicat, però a la que portes 2-3 rondes jo crec que tots ja coneixes com juga cadascú i has vist, potser en un partit és complicat, però a la que veus 2-3 partits doncs ja et pots fer una idea bastant clara del que pots esperar-te del rival. Uh-huh. Ara, amb una mica de fortuna, Max Alcalá, després de que la pilota toqués la veta, també ha aconseguit el punt. I dèiem això d'anar als tornejos a prop de casa. Clar, calen recursos, no?, per viatjar. Deu ser la part complicada del tennis, no?, que pots tenir nivell, però també hi ha aquesta part, quan un nou cop guanyador d'Alcalá, que realment ha començat molt fort. Espectacular. S'han de buscar aquests recursos i és la part complicada també del tennis. Sí, és una... És la part més complicada, no? Al final doncs, hi ha molts jugadors que tenen potencial, nosaltres tenim moltíssima sort, no?, a Catalunya de poder tenir el clima que tenim i la quantitat de pistes i de clubs que tenim i de bons entrenadors i bons jugadors per compartir entrenaments, però al final tot esportista té l'ambició de competir, no? I sí que clar, si tu vols anar a marxar a competir a l'estranger, doncs has de pagar els bitllets d'avió, has de pagar l'entrenador, i no és algo senzill. Llavors sempre intentem buscar doncs per Espanya o per França, les coses que quedin més a prop de casa, i coincideixes més amb els jugadors que hi ha per allà. Mm-hmm. Doncs 15-40 aquí a la pista central del Club Tenis Torelló. Max Alcalá, dèiem que gent no volia anar per feina, o que intentaria anar per feina, i de moment aquí li estan sortint molt bé les coses a Alcalá. Ara serveix Geno. Ara bon colpeig, pujava ja també a pressionar Geno, però a Alcalá se li ha quedat la pilota a la xarxa. Sí, li ha volgut baixar els peus per complicar-li la volea, però bé, jo crec que és el que ha de fer. En aquest moment Genov té molta pressa, llavors no cal que el Max es precipiti. Si veu com al principi del joc veu que té un cop fàcil per atacar, doncs evidentment endavant, però no crec que s'hagi de precipitar. No entra a la primera sacada de Genov, en imatges al Alcalá. Ara sí, el segon.
doncs, li marxa fora a Genoff aquesta pilota, el veiem com es regira demanant explicacions una mica a l'aire. També fortuna del Calà, no? La segona veta que li afavoreix. Sí, però bé, aquí se li havia quedat senzilla a Genoff i no ha sigut capaç de tenir la calma, no? Per una bola que jo crec que era franca, potser no per fer un cop definitiu, però sí per tornar a fer l'iniciativa del punt, doncs no ha tingut la tranquil·litat per buscar el cop més adequat. Ara de nou bon servei d'Alcalà, força l'error del seu contrincant, de Genoff. Continua dominant el jugador del Club Tenis Cabrils. Doncs ara ha batallat fins al final Alcalà, però finalment no ha aconseguit tornar l'última bola, a més en l'esforç, no?, de voler tornar la pilota, acabat a terra. Sí, l'han superat. Però bé, jo crec que el partit ara està en una fase que serà així, no? Genoff anirà molt més a pels punts, jo crec que aquest set quasi ell sap que el té molt complicat, que està perdut, llavors intentarà agafar confiança i fer bons cops per a començar bé el segon set. Ara un servei directe d'Alcalà per posar el 30-15 al seu favor. I tornarà a treure el servei el jugador català. Li queda curta Genoff. Doncs la dona fora ara l'àrbitre de cadira, però realment molt i molt just, des d'aquí. Molt justa des d'aquí dalt, però m'està impressionant la confiança, no?, i la valentia de Max Alcalà en aquests moments, que sempre que té l'oportunitat doncs agafa i pressiona amb la seva dreta, sense descuidar tampoc la defensa, que veiem com li varia molt. Ara li ha aixecat la bola al revés, sense cap pressa. Crec que és el típic estil català, no?, de saber una mica què fer en cada moment, no tenir pressa, però tampoc ser massa conservador. Doncs buscant el 5-0, el Calà pujant a la xarxa, no li surt bé la jugada, el passa bé Genoff. Serà 40 iguals. Un Max Alcalà que és de l'11 de setembre del 2002, 14 anys, els d'Alcalà, realment amb tota una trajectòria per endavant, amb 14 anys. Sí, és molt jove, a part és de final d'any i sempre doncs, encara en aquestes edats es nota i deu ser dels més petits, no?, més menuts de la categoria, però aquí el veiem com al final de petit i de menut no en té res a dintre la pista. En aquestes categories de 14, 15, suposo que també el físic també deu influir molt, no?, en si has fet el canvi, l'estirada, el múscul ja s'ha desenvolupat, diguem-ne, prou, quan hi ha el 5-0 del Calà. Sí, 5-0, veiem que va molt decidit, està cometent alguna errada per buscar, però crec que no l'està afectant per res. Ell sap què és el que ha de fer, si té una bola franca doncs l'ha d'intentar buscar i bé, no, fins ara el búlgar que no ha trobat manera de contrarrestar el joc del Calà. Doncs instants de descans amb aquest 5-0 favorable al Calà. De moment per la via ràpida el jugador que veiem ara mateix en imatges, Max Alcalà, bevent aigua, refrescant-se també amb aquest ambient calorós, això sí, amb núvols. Veurem si aguanta tot el torneig, que no caigui algun ruixat d'aquests característics de primavera, no?, que sempre deuen pipar, no?, haver de parar i tornar a engegar. Sí, sempre és algo que ens molesta, sobretot quan vas guanyant i vas tan bé com en Max, però bueno, esperem que aguanti i sobretot si segueix per aquesta via ràpida que està portant el partit, doncs no crec que hi hagi molts problemes. Doncs Alcalà ara a punt per restar, intentant aconseguir el set per la via més ràpida possible, per un 6-0 al
anomenat Rosco, no? A vegades en... Sí, sí, sí. A veure, per mi aquest joc l'hauria d'intentar guanyar, no? Encara que sigui un joc a l'arrestada i el set estigui que és gairebé decantat, doncs sempre que tu puguis deixar a zero el rival, ja no tant pel que puguis dir de fer un rosco, sinó per la sensació que tingui l'altre de que no pot guanyar un joc, no? Això sempre és important, que comenci el segon set sense haver guanyat un joc, doncs no és fàcil. En canvi, si ara guanya aquest joc i Max és capaç de tancar amb el servei, te'n vas amb 1-1 de parcial, que vulguis que no, ja et dona un altre aire. Doncs la pilota ara que li surt llarga a Genov, 15 iguals, buscant això que ens explicava ara l'Oriol, aquest 6-0 que realment faria mal en el jugador búlgar que arribava, recordem-ho, aquí en aquesta final sense haver perdut cap set. Aquí veiem la varietat d'en Max, com és capaç de defensar, d'atacar, de fer moltes coses en un mateix punt, que és el que està portant boig al búlgar. 15-30, doncs el repertori de Max Alcalà, picant fort, en llarg, en curt, fent deixades. El jugador català que veiem en imatges, que està deixant molt bona imatge en aquesta final. Sí, sí, ho està fent perfecte. Ara un servei molt obert, ben jugat, no, ara? Sí, era segon servei i no era... Jo crec que se l'ha jugat una miqueta, veient com va el marcador, doncs no té res a perdre i ha sacat un tallat molt, molt obert que després ha donat tot l'avantatge per fer el cop guanyador. 30 iguals, Genov al servei, intentant guanyar el que seria el seu primer joc d'aquesta final del 15è torneig Joan Mir in Memoriam. Marxa llarga, Alcalà es lamenta, el veiem al cap tot i oportunitat per Genov de guanyar un joc i començar a entrar una mica al partit. Sí, sí, aquí Max s'ha esbarat una miqueta, ha volgut buscar un cop guanyador quan igual no tocava, però bé, tampoc ha sigut una errada de primeres, l'ha fet jugar 0-7 boles, que al final és el que ha de fer. I ara un bon servei de Genov, però déu-n'hi-do la reacció de Alcalà fent el resto en paral·lel i Genov que l'ha hagut d'enviar a la xarxa. Sí, s'ha anticipat una miqueta, he vist com s'ha mogut una miqueta abans cap a l'esquerra per evitar aquest efecte tallat que parlàvem abans dels esquerrans i l'ha sortit molt bé. De nou, ara semblava que anava a dins, l'ha cantat a fora l'àrbitre i és avantatge per Genov amb aquest 5-0 al marcador. El veiem en imatges, el jugador de Bulgària que busca també aquest títol del torneig, prestigiós torneig que es juga a Torelló. Ara la tallada d'Alcalà que no li acaba de sortir bé, guanya un joc i Alcalà ho haurà de fer amb el servei. Sí, sí, al final és un mal menor, segueix tenint dos breaks d'avantatge i el que seria molt interessant seria ara poder jugar bé el joc, no? Poder demostrar-li a Genov que encara que hagis perdut un joc segueixes igual i que li posaràs molt, molt difícil si et vols remuntar. Ho comentàvem amb en Josep Maria en l'anterior partit, la dificultat de tancar partits, de tancar sets del tennis, no? Sí, perquè tu al final entres amb unes expectatives, no? Unes previsions del que pot ser el partit. I et vas centrar una mica en això, no? En com has de jugar, en la manera en què ho has de fer. Doncs, però arriba un moment, no?, on el marcador ja és prou important i prou avoltat que potser et desvies una miqueta, no? Ja veus que estàs a prop, t'intentes donar ànims d'aquest últim esforç
i aquí el perdre una miqueta de vista el plantejament de com jugar i que t'entrin una miqueta els pensaments de guanyar, doncs sempre és complicat. Ara la pilota que queda llarga, Genov 15, iguals Alcalà en el servei. Veiem aquí el públic present a la graderia, veiem a Jordi Fàbrega, l'alcalde de Sant Pere de Torelló, també els alcaldes de la Vall del Gès que s'han acostat a les instal·lacions torellonenques per veure tennis de primeríssim nivell. Fàbrega acompanyat de regidors del consistori de Sant Pere de Torelló, veient aquesta final entre Max Alcalà i Anthony Genov. El tornem a veure imatges, Fàbrega, i ara una canya que surt de la pista. Realment claríssim, ha volgut picar amb molta força i no estava ben posicionat. Sí, s'ha girat una miqueta d'espatlles, no? I ha impactat una miqueta tard i la bola l'ha trobat molt, molt malament. 30 iguals, tornarà a servir Alcalà en imatges. A la xarxa ara veiem alguns en els últims punts que li costa passar pilotes. Sí, li ha entrat un palet de pressa. Ell sap que està jugant bé, sap que ha fet moltes dretes guanyadores i a vegades ho està buscant en alguna situació que no és la més ideal. Doncs la deixada que fa el seu efecte l'havia deixat curteta. Alcalà ha arribat forçat, Genov, i no ha pogut passar la pilota. El jugador búlgar, 40 iguals. Recordem-ho, Alcalà intentant tancar el primer set al seu favor, ara mateix 5-1. Doncs una doble falta que arriba en mal moment. Mai són benvingudes, no, les dobles faltes? No, mai són benvingudes, però en aquests moments menys, no? Aquí demostra una miqueta els últims 4-5 punts que Alcalà està tenint pressa, està volent jugar una miqueta més ràpid del normal. La bola de break que ha salvat, hem vist com ha fet una deixada de primeres, no? Que igual no seria l'ideal, i ha de tornar a fer més punts com aquest, sense esbalar-se, jugant la bola alta cap al revés de Genov i esperant la seva oportunitat. Doncs buscant el servei, Alcalà. Veu molt bé ara, movent molt i molt bé Genov. Deu haver tocat a la veta, sí, perquè veiem que demana disculpes. L'ha tocat una miqueta bruta, l'ha tocat una miqueta amb la canya, així, això que toques una miqueta quasi dues el vegades. Canto, no? De la raqueta. Toques dues vegades la bola amb les cordes i la canya i bueno, recordem que és vàlid si toques la pilota dues vegades, sempre que sigui amb el mateix gest. I bé, es disculpava. Ben mogut també Alcalà, tanca el punt, conscient que salva una bola de break, 40 iguals. Alcalà es manté viu en aquest objectiu d'intentar tancar el set al seu favor amb el servei. En canvi, Genov busca insistentment un break que l'acosti una mica més que en aquest 5-1 que ara mateix registra l'electrònic. Sí, aquí jo crec que Alcalà, amb els punts que ha fet de precipitació, no, amb alguna errada que ha comès, ha fet que, encara que acabi guanyant aquest joc i sigui 6-1 aquest set, Genov ja ha vist una miqueta més de porteria, com solem dir habitualment, no? Ha vist que pot fer-li una mica de mal, pot apretar perquè Alcalà també té una mica de nervis, i encara que ja dic acabi guanyant el joc, doncs el segon set segurament la dinàmica serà una miqueta diferent del que hem vist fins ara. Boníssim intercanvi de cops ara, provant en el drive, en el revés, i finalment
en aquest últim colpet Genov, que no pot passar la pilota, torna a salvar una nova bola de break a Alcalá. Sí, ja en porta 4 salvades aquest joc i a veure si aconsegueix tancar el set el abans possible, no? Veiem que ara es quedava una miqueta la tovallola amb una mica de cansament acumulat, a veure si fa dos bons punts i se'n va a descansar i torna a refrescar les idees. La pilota també es queda a la xarxa, havia sortit de la pista Alcalá per salvar aquest cop i ara qui té pilota de set és Max Alcalá, el jugador del Club Tenis Cabrils, que ha començat molt fort i ara està passant una mica més de dificultats, però ho pot tancar en aquest punt que ara comença. Doncs ara sí que Genov no perdona, havia mogut de punta a punta a Alcalá i aquesta esmaixada, esmaixada amb el crit acompanyat de ràbia de Genov. Sí, sí, estem veient com el llenguatge corporal, no, va canviant dels dos jugadors. És evident que un partit, no, una final d'aquestes característiques no serà un partit que serà còmode de principi a final. Sempre hi ha d'haver algun petit moment en què baixis una miqueta. Però estem veient com la baixada de Max li està donant una miqueta d'ales a Genov, que inclús, com deies, com el crit de l'esmaixada, està donant-se ànims i està buscant una miqueta més la ficar-se dins del partit. No li acaben de passar, però, en el jugador búlgar, i nou avantatge per Alcalá, tímids crits d'ànim des del públic per al jugador català, que el veiem en imatges, a punt de fer aquest servei per endur-se el set. La pilota li torna a marxar fora ara. Costa tancar-ho, eh? Ni un ni l'altre, ni un fall break, ni l'altre s'emporta el set. Sí, crec que hi ha un impàs, que cap dels dos sap ben bé on està, no? Genov es va trobant millor, però encara segurament no està en el seu moment ideal. Alcalá es troba bé, però dins de lo bé que estava, ara està un palet més irregular, ara hem vist que ha guanyat el punt amb una dreta directa, i estan intentant una mica desxifrar com es troben ells dos. Doncs de nou el servei d'Alcalá per intentar tancar aquest primer tram de partit en el seu favor, el jugador que ha entrat en aquest torneig amb wildcard, amb la invitació del torneig, i una nova doble falta d'Alcalá, que el que dèiem, no li està acabant de sortir en el moment decisiu de tancar aquest set. De nou, 40 iguals. Punt amb aquestes pilotes elevades al Alcalá, volia tancar-ho amb una volea, el jugador català no li ha acabat de... Sí, s'ha precipitat, ha pujat amb una bola alta, pensant-se que el seu rival li deixaria en millors condicions, però bé, veiem com Max està fent algun gest, no el veiem tan còmode com al principi, no s'ha de precipitar, ha de pensar que el partit és molt llarg, que evidentment sempre hi ha els i baixos, però que si ha donat un nivell molt alt a l'inici, doncs el pot tornar a donar. El primer servei que no li entra, el segon tampoc, una noble doble falta, i ara que perd el servei, 5-2, ha entrat en una dinàmica no massa positiva en aquest moment, Alcalá, que marxa a descansar, a posar una mica d'ordre a les seves idees, perquè és el que dèiem, un Genov que no ha començat massa bé, però que mica en mica es va posant les piles. No? Això també deuen haver jugadors que no comencen bé, però són allò dièsels, no? Sí, al final el tenis, jo sempre dic que és com una corda, no? Si fins on tu estiris, deixaràs jugar l'altre o no el deixaràs jugar. Hem vist com Max
començava molt, molt ferm amb el seu servei al primer joc, després amb un parell de winners a la restada ha aconseguit trencar i a partir d'aquí ha agafat una confiança molt gran, no? Llavors, clar, no és que la gent no vagi començar malament, sinó que no ha tingut l'opció de desenvolupar el seu joc. I el que sí que és molt interessant és que quan ha vist que el Calà ha fet una miqueta de baixada, no? Ell s'ha començat a animar una mica més, ha començat a cridar una mica més quan impacta la pilota, no? Que això també hi ha molts jugadors que és un reflex de manera amb com criden quan hi ha l'impacte aquest amb la pilota. Et pot donar moltes pistes de l'estat anímic i crec que ell simplement això, ell ha aprofitat la baixada de Max, no? Perquè la corda aquesta, diguéssim, tensar-la una miqueta més cap al seu costat i ell ho està fent una miqueta millor, Max ho està fent una miqueta pitjor perquè també ell l'està obligant. Doncs les dinàmiques d'aquest partit, primer d'un, després de l'altre, i ara en el servei Genov per continuar a intentar retallant diferències ara mateix. 5-2 encara favorable a Alcalá, Max Alcalá. Ara la bola que surt a fora, doble falta de Genov, 0-15, favorable al jugador de Cabrils, Max Alcalá. Recordem l'etiqueta Tenis Joan Mir per fer-nos arribar les vostres opinions, les vostres impressions d'aquestes finals que estem vivint en directe en el Nou Televisió. Ara marxa aquesta pilota al passadís de dobles, ben defensat per Max Alcalá i fent moure en el seu rival per posar aquest 0-30, recuperant una mica les sensacions d'anteriors jocs. Sí, molt bé aquí el Max, ha fet una restada molt bona, després ha pogut defensar o contraatacar, més ben dit, la bola de Genov, i després el crit de Vamos quan ha guanyat el punt, intentant no, doncs, deixar-se anar, doncs, alliberar aquesta tensió que portava un parell de jocs acumulant i demostrant-li al rival que segueix allà. I si abans era Alcalá qui feia dues dobles faltes seguides, ara ha sigut Genov, que es col·loca 0-40. Alcalá tindrà 3 pilotes de break i 3 pilotes de set per intentar aconseguir el primer set. Max Alcalá. Sí, aquí veiem com en aquestes edats, sobretot, no? En el tennis, que és un esport tan mental i tan difícil de controlar, no? Doncs quan veuen que l'altre no està massa bé, ells creixen, i quan aquest joc Max ha vist que l'altre ha començat amb una doble falta, després ha fet un bon punt i no, Genov, que perd el set perquè no ha sabut aguantar, no? Doncs nova doble falta de Genov, això li suposa un nou joc a Alcalá i a més el set s'emporta el primer set. Max Alcalá ha començat molt i molt fort el partit, les forces després s'han igualat, Genov també ha començat a desplegar el seu joc, el seu rendiment a sobre la pista i de moment 6-2 s'emporta aquest primer tram de partit el jugador del Club Tenis Cabril, Max Alcalá, que vol aconseguir aquesta 15a edició del torneig Joan Mir in Memoriam, amb els dos tenistes que també es dirigeixen a descansar uns instants, i ho podem aprofitar per parlar una mica de la teva trajectòria, Oriol. Ens deies, ara mateix 281 del món, de l'ATP, una mica amb sensacions en aquest circuit professional. Va sortir d'aquí, ara en el món professional, tot comença en tornejos com aquest, no? Sí, tot comença aquí, no? És on comencen les primeres il·lusions i sobretot les primeres impressions de que tu pots arribar a jugar bé, no? I bé, doncs, jo ja porto 6 anys amb el circuit professional, des dels 18, que vaig acabar de jugar als juniors, vaig estar 42 del món júnior també, vaig arribar a quarts de final de Roland Garros júnior, perdent precisament contra Dominic Thiem, que està a la final contra Rafa Nadal, no? I al final tot això són les coses que et marquen, el que tu vius de cadet o de júnior, no? Són una mica on tu deixes clar on estan les teves pretensions i fins on pots arribar. I
i després el pas al circuit professional, no, passant pels futures de 15.000 dòlars, que són els torneigs més petits, doncs és una altra història, és una altra història, perquè tu ets el més jove, jugues contra gent que pot arribar a tenir 30 anys i tot canvia, però bueno, ho he aconseguit portar més o menys bé i encara estem allà a l'últim pas d'intentar estar a prop del 100 el més abans possible. Ens comentaves que ara portes una temporada lesionat, no? Una mica com estàs i quins són els propers objectius en la teva carrera, en la teva trajectòria? Sí, bé ara porto 3-4 setmanes amb unes petites molèsties al tendó dels peroneos, al turmell, que no acabo de fer net. També vaig voler forçar una miqueta, no, per jugar al Godó, allà a Barcelona, el meu club, el Tennis Barcelona, el club al que jo represento en competicions per equips, i potser va passar una mica de factura, però portava molt bon any. La veritat és que després d'un any 2016 que no va ser el millor, també vaig tenir alguna lesió del canell i no vaig tenir molt bones sensacions. Aquest any ja havia guanyat dos torneigs, havia jugat una altra final, portava una bona dinàmica, no? M'havia marxat fins al 320 del rànquing ATP, vaig arribar a estar 193 el 2015 i ara havia baixat fins al 280 i amb molt bona dinàmica de victòries. I bé, els objectius, doncs, intentar quan pugui recuperar-me i tornar a jugar, doncs, seguir amb la línia que portava, seguir intentar recuperar l'abans possible les sensacions que tenia a la pista, perquè l'objectiu és estar el més a dalt possible. Sempre amb el rànquing que tinc jo, doncs, la idea és intentar arribar a jugar a les qualis i les prèvies dels ATPs i els Grand Slams, que ja he jugat 3. Només em falta jugar la prèvia de Roland Garros. I intentar entrar a aquests torneigs per sumar més punts i estar el més a dalt possible. Perquè això, quan comença el segon set, una mica explica'ns com funciona la puntuació. O sigui, vosaltres participeu en uns tipus de tornejos i en funció de què feu en aquests tipus de tornejos podeu accedir a les prèvies dels més grans, no? Dels Grand Slam que tothom coneix, no? Exacte, sí. El circuit comença amb els ITF Futures, que són la categoria més baixa, no? Que hi ha de 15.000 dòlars en premis, en dotació total de premis, i de 25.000 dòlars. I llavors ja a partir d'aquí ja passes això diguéssim seria la tercera divisió del tennis, i després ja passes en mans de l'ATP, no? L'ATP gestiona des dels Master 1000 fins als torneigs Challengers, que diguéssim que seria la segona categoria, que van des de 50.000 dòlars fins a 150.000, i aquesta és la segona categoria, doncs, que tu d'entrada comences amb el rànquing nacional, et dona accés als torneigs dels futures, a les prèvies. Allà has d'intentar aconseguir punts per arribar a jugar als Challengers, i els Challengers el mateix, comences a les prèvies i tornar a passar prèvies i sumar punts per arribar a les prèvies dels ATP, no? Que és on havia arribat jo. Havia arribat a disputar una final de Challenger, diverses semifinals, i bé, l'any passat vaig arribar a guanyar el partit de la prèvia d'Austràlia. Em vaig quedar a dues rondes de passar al quart final, i són els passets que s'han d'anar donant al món del tennis. Doncs déu-n'hi-do la història i aquestes trajectòries que a vegades no són molt conegudes, no, pel gran públic, però que tenen un gran mèrit i un molt d'esforç, no, d'hores i hores d'entrenament en el seu darrere. Sí, al final jo crec que és el camí més habitual, no? Sempre per la tele es veu el Rafa Nadal o gent amb molt més potencial que fan un salt molt gran. Crec que el Rafa va arribar a jugar només 5 o 6 torneigs futures, dels quals jo aquest any he jugat 10. Ell en va jugar 5 en tota la seva carrera, i crec que el segon o tercer Challenger que va jugar, que estan Challengers ja des de gent que estava a 80 del món fins a 250, doncs crec que el segon o tercer que va jugar a pista ràpida i a indoor i el va guanyar, que diguéssim que són les seves pitjors condicions. Això ens dona una dimensió del que és, no? Però gent més potser no tan especial, no? Com inclús un David Ferrer, que ha sigut molt bo, però no tant, doncs sí que han passat 2-3 anys barallant-se a nivell futur i a nivell Challenger, i crec que és el més realista, no? per gent jove com el Max i altres joves catalans que tenim aquí, doncs al final crec que és molt complicat, no? Intentar emular el que ha fet Rafa Nadal o el que ha fet gent d'aquest estil, perquè no és lo real. Si després es dona, doncs molt bé, però crec que l'ideal, el Max és un noi amb molt potencial. Ara veiem que ha guanyat el primer joc del segon set,
amb dues o tres errades de Genov, que no li ha sentat gairebé perdre el set. I crec que bueno, doncs el Max és un noi que pot arribar a estar allà, no? a barallar-se a les prèvies de primer dels futures i anar donant passos. Doncs Alcalà, que com dèiem, ha guanyat aquest primer joc. Oriol Riera, que ens explicava, Oriol Roca, que ens explicava la seva trajectòria, les maneres també com s'arriben al professionalisme del tennis, potser no com aquestes super mega grans estrelles com són Nadal, però que també permet guanyar-se la vida i estar en aquest món professional d'un esport tan complicat com és el tennis. A punt de començar el segon joc, avui veiem a Genov, un búlgar aquí a Torelló. Ens ha explicat el teu germà que tampoc pares massa per casa, no? que volteu força. Sí, la veritat és que no som a casa tot el que ens agradaria, però bé, al final és una cosa a la que et vas acostumant, és una cosa que ve aquí en Max, com sí. està tornant a agafar la dinàmica del principi. Ara seria molt important no cometre molts errors, intentar trencar el servei de Genov. Doncs sí, tornant al tema, doncs evidentment nosaltres competim unes 30 setmanes a l'any, entre 30 i 33, 35 setmanes a l'any, de les quals, clar, evidentment és complicat que tots els tornejos et quedin a prop de casa. Sí que n'hi ha 5 o 6 per Barcelona, però no gaires més. Llavors la resta és fora de casa i, clar, al final l'any té 52 setmanes, doncs igual n'estem 20 o 25 a fora, no? Però, bueno, veiem aquests nois com el búlgar també està viatjant, al final és algo que tu disfrutes, t'agrada, comences amb aquesta edat, sortint, igual surt 6-7 setmanes a l'any, que per un noi jove et fa moltíssima il·lusió i no suposa una gran pèrdua de vida a casa, no? Segueixes anant a l'escola i segueixes fent tot el d'això i a poc vas incrementant i gairebé ni te n'adones. Un any són 6, l'any següent són 12, l'any següent són 18 i acabes estant mig any fora de casa i és molt normal. Doncs veiem Alcalà, aquesta jove promesa del tennis català, que amb un bon punt col·loca el 15-30, favorable, dominant 1-0 pel que fa a jocs i també pel que fa a sets. Ha guanyat el primer set per un contundent 6-2, el jugador Max Alcalà. Ara li queda llarga aquesta pilota que buscava tallada. No li ha acabat de sortir l'acció en el jugador del Cabrils. Sí, li ha vingut la bola una mica al cos i no ha sigut capaç de moure suficientment ràpid com per fer un impacte net. Recordem que en la final femenina també el primer set ha set força clar favorable a Monet, 6-2. El segon força clar favorable a Plac. I en canvi ha sigut en el tercer quan hi ha hagut la màxima igualtat. Veurem com es desenvolupa aquesta final masculina. De moment ha guanyat el primer 6-2, Max Alcalà. Molt bé aquí el búlgar, ara agafant la seva dreta, no? Que hem dit des de l'inici que era el que ell buscaria i el lloc on es troba més còmode. I bé, jo espero un set més igualat, espero un set on el búlgar pugi al nivell, on Max segueixi jugant així de bé. I tot això ens portarà a que sigui més igualat. Fora el primer servei de Genov, del jugador búlgar. Movent ara en el seu rival. Sí, jo continuaria. Ben oberta ara la pilota de Genov a Alcalà, impossible per al jugador català. Joc per Genov, col·loca l'1-1. Sí, aquí hem vist com ha impactat 6 o 7 dretes consecutives, no? Que és el que ell busca i és on no ha de permetre al Max que vagin els punts. Doncs la igualtat que anunciàvem, de moment present en el marcador, 1-1. I Genov, que el veiem acostant-se a les tanques, també deu passar factura al cansament de totes aquestes setmanes, que
el tennis és això, un esport molt de desgast, no? Jugar durant una setmana gairebé cada dia deu acabar passant factura, a més quan el teu desplegament, el teu major desplegament físic, llavors que hauria de ser la final, arribes amb tota la càrrega, no, dels dies anteriors. Sí, però diguem que una mica l'emoció et porta, no? Sempre arribes cansat a la final, és molt complicat no arribar-hi, però l'adrenalina, no, i les ganes de guanyar i l'últim, sobretot al veure l'últim passet molt a prop, doncs fa que tiris endavant, però evidentment el cansament passa factura, són molts dies i es nota. Doncs un nou magnífic cop de Max Alcalà per posar el 15 iguals, es torna a acostar a la tanca, s'aixuga la suor i tornarà a servir el jove jugador que està buscant aquest títol aquí a Torelló. Era ben jugat per Genov, vèiem que potser en el penúltim colpeig, no, l'havia enviat a l'altre cantó, no, Alcalà? Sí, ha buscat un contrapeu, quan el més fàcil era fer-lo córrer cap a la dreta, però bé, a vegades són decisions que prens i no és fàcil. Centèsimes de segon, no, de prendre aquesta decisió de dreta o esquerra. Sí, tu tens l'ull a la bola, no, i has d'intentar intuir o veure una miqueta cap on es mou el rival i a vegades no és fàcil. Ara un nou cop guanyador de Genov, que està traient el seu millor tennis de moment, el que hem vist fins ara, netejant la línia, el jugador búlgar. Sí, sí, està trobant la dinàmica, està tornant a cridar com quan ha guanyat els dos jocs anteriors, animant-se i serà molt perillós. La pilota molt llarga, molt forçat. Genov, ja el veiem, no sé si amb alguns problemes físics, el jugador búlgar, perquè ja l'hem vist més d'un cop parant-se, com provant-se. Sí, bé, clar, també és una miqueta, no, ara que ha perdut el punt i s'ha equivocat, jo crec que es pensava que la pilota anava fora i per això no s'ha apartat suficient, doncs queixant-se una mica de les molèsties. Ara la canya de Genov llença la raqueta, realment buscant la potència, el jugador búlgar defensant-se molt bé Max Alcalà i resistint el jugador català, aquest tennis més agressiu, i el continuem veient lamentant-se, no li està acabant d'agradar com li estan sortint les coses al búlgar, a Genov. Sí, acaba de perdre dues boles de trencament per posar-se a 2-1. Ha tingut en aquest últim punt 2-3 dretes franques per apretar-les i no ha sigut capaç de fer-ho, llavors aquí venen els laments, hi ha l'avantatge pel Max. Doncs Alcalà, que intentarà assegurar el seu servei, té avantatge ara mateix. Van amb tallades els dos jugadors. L'envia lluny de l'abast d'Alcalà. Vèiem això, els dos amb aquestes talladetes. Finalment se l'ha hagut de treure de sobre Alcalà i ha rematat Genov. Sí, li ha tirat un passing fort al cos, no? Que a vegades quan tens la bola molt baixa i no tens altra opció, doncs és la millor solució i li ha sortit bé. Boníssima la tallada de Genov, demana la tovallola per aixugar-se i és un nou avantatge per el búlgar. Sí, Max s'ha quedat una mica parat pensant-se que el seu revés paral·lel no entrava i ha arrencat tard. De nou opció per posar-se per davant. Ah!
I aquí tancarà el joc Genov, aconsegueix fer el break Alcalà, 2-1, favorable a Genov, que agafa avantatge després de trencar-li el servei a Max Alcalà. Tornen a seure els dos jugadors i el que dèiem, posant-se les piles a Genov amb aquest tenis més agressiu, més contundent, i Alcalà ara passant-ho malament. Sí, ha trobat una miqueta les sensacions que no estava aconseguint el primer set. S'ha deixat anar amb la dreta, canviant molt bé les direccions, i ara veiem com sigui aquest punt s'ha decidit a pujar la red, no? I tancar la jugada endavant amb molta valentia. I en Max, que està una miqueta dubitatiu, està una mica l'expectativa, no? Ha deixat potser de buscar una miqueta aquelles dretes que buscava abans, més, una miqueta més planes, no? I més ràpides, i no crec que sigui la millor manera, no? de frenar ara mateix el búlgar. No? Ha d'intentar prendre-li una miqueta la iniciativa, intentar trobar-li boles més altes cap al revés, a veure si li tornen a entrar els dubtes. Doncs Alcalà ja torna a ser a pista, s'ha aixecat el jugador català i està esperant el seu contrincant. Sí, això no acostuma a ser molt bona senyal, eh? Això acostuma a denotar que tens una mica de pressa, no? I inclús li dones una miqueta al rival pistes de que tens una miqueta d'ansietat quan t'aixeques un pèl abans de que l'àrbitre t'avisi. I bé, a veure com li surt, no? També veiem que té allà el seu entrenador, igual preferia doncs marxar una mica abans per trobar una miqueta de recolzament amb el seu equip, però bueno, a veure si ara aconsegueix trencar aquesta dinàmica negativa, perquè més enllà del marcador s'està veient com està canviant tot el joc. Un entrenador de Max Alcalà, que és Xevi Camps, manlleuenc, ens han comentat que és sí. Manlleuenc, el tècnic de Max Alcalà, que està disputant aquesta final del torneig Joan Mir. Suposo que en aquest món us deveu sí, conèixer. Sí, ens coneixem tots i està fent una molt bona feina allà a Cabrils. Ara, bueno, des de fa un temps que jo estic entrenant a Taià, a l'acadèmia del Joan Balcells i el David Ullés. Llavors podríem dir que som companys o veïns de comarca, i sí, sé que estan fent molt bona feina. Com ja he comentat abans, tot l'equip del club va quedar campió d'Espanya infantil al trofeu Joan Compte l'any passat, on juguen quatre jugadors, quatre individuals i un doble. És a dir, tenen un equip potent i complet. No és només el Max, sinó que és una bona fornada gràcies a la bona feina d'en Xevi. Doncs la feina en el tennis de base dels diversos clubs catalans, en aquest cas el del Cabrils, que també dona bons resultats. En el servei a Genov, per intentar aconseguir avantatge en aquest quart joc que s'està disputant aquí a la pista central del Club Tennis Torelló. Segon servei, Genov. Ara la pilota potent que marxa lluny de la línia de fons. Veiem com ara està fent una miqueta les errades que podia cometre en Max al primer set, no? Són errades de confiança, no? Que ell arriba a una dreta, creu que té la confiança i l'oportunitat de tirar el cop guanyador i el busca. Aquestes errades no són molt importants, no? És un símptoma de que estan en confiança, però bueno, ara veiem que ha quedat la falta. Potser sí que li acaben passant factura. Doncs una nova doble falta. En el primer set ja n'hi hem comptat unes quantes a Genov, 40-30, però encara manté l'avantatge el jugador de Bulgària. Ara no ha pogut aixecar aquesta pilota, havia quedat morta a mitja pista, i de les que és difícil d'aixecar, tan avall. Sí, l'ha posat molt bé els peus. Genov ha buscat un cop liftat, quan jo crec que era una miqueta més fàcil doncs, posar la pilota tallada i,
intentar guanyar el punt a la següent, però s'ha equivocat. Li torna a marxar llarga a Alcalau, celebrava Genov, que aconsegueix aquest avantatge per posar l'1-3 en el marcador. El cap de sèrie número 2, que vol aconseguir aquest títol davant Alcalà, que va aconseguir derrotar el cap de sèrie número 1 a les semifinals del torneig, Joan Mir. Una nova doble falta, realment fallant molt amb el servei. Sí, està cometent moltes dobles faltes, cosa que no és habitual amb un jugador del seu nivell. Igual ara veiem que hi ha una miqueta més de vent a la pista, no? Que es mouen les banderes, però bé, és una nova oportunitat per Max Alcalà d'intentar buscar l'avantatge. Crec que s'ha donat compte de que no ha d'especular, d'intentar fer com estava fent abans, no? buscar la iniciativa sense molta precipitació. Aquí veiem una vegada més com la troba, amb cops, dos, tres cops una miqueta més elevats, no? I a la que té l'oportunitat, doncs, tirant el com guanyador. L'avantatge ara per Alcalà, que es torna a acostar cap a la posició on hi té la tovallola, on també hi ha situat el seu tècnic, aconsegueix aquest avantatge i veurem si pot refer el break que li ha aconseguit abans a Genov. Fa uns instants secarà el búlgar. Ha tocat la xarxa al llançament, tindrà dos nous serveis Genov. Sí, veiem que Genov s'ha queixat de que per ell no ho era, per mi sí que ho ha estat, ha tocat la xarxa, però bé, són bons símptomes pel Max, que ara té l'opció d'igualar el marcador i ho fa, i de fet tenim un altre crit de Genov, no? Són petites senyals que fan veure que potser el Max ha aconseguit tallar una miqueta la reacció del búlgar, que també ha col·laborat amb dues dobles faltes, i que aquí cada joc és et pot marcar molt, no? el que serà el partit després. Veiem les dues cares, eh? Alcalà tancant el puny i celebrant-ho, i en canvi Genov fent un crit de lament després de que li hagin fet aquest nou break amb Max Alcalà, que ara amb el servei al seu favor intentarà posar-se per davant. Recordem, el primer set 6-2 favorable a Alcalà, aquest de moment puja molt més igualat amb un 2-2 en el marcador. Li marxa en el passadís de dobles el drive que intentava Alcalà, 15 iguals. Ara és Genov qui vol picar massa fort. Acaba sortint 30-15 favorable al Calà. Sí, estem veient ara un impàs on els dos estan molt imprecisos. I crec que cap dels dos sap molt bé la manera de jugar, ni està amb molta confiança. Llavors, el que aconsegueixi cometre menys errades, perquè pràcticament no estan a haver-hi punts guanyadors, doncs serà el que agafarà l'avantatge, que li permetrà, doncs, tornar a tenir la valentia i la confiança de ser més agressiu. Doncs ara una nova errada, el que dèiem de les errades l'ha comès Alcalà, 30 iguals. Llarga aquesta pilota que buscava creuada Genov. De nou una errada i no un cop guanyador, que acaba decidint aquest punt. Quan hi ha aquest 2-2 en el marcador, hi ha Alcalà que es torna a acostar a la tanca en un dels costats de la pista per aixugar-se la suor i amb paciència fer efectiu el seu servei. Sí, és un punt molt important. Aquí veiem el primer servei
un bon primer servei cap al revés de Genov, que li dona el joc, li dona el marxar al descans una altra vegada amb el marcador de favor, no? I cada vegada més a prop d'aquest segon set que li donaria el partit i el torneig. Doncs 3-2 i podríem dir que passa una mica la pressió a Genov, que ara ha de defensar el seu servei. Com més ens acostem al final del set, com el tempteig va pujant cada vegada més, doncs les errades que penalitzen molt més. Veiem a Genov refrescant-se, bevent aigua, també aquest jugador búlgar nascut el 2 de març del 2002, amb 15 anys ja fets, i que explicàvem això, que ha arribat com a cap de sèrie número 2. No sé, amb aquestes edats ja et tocava voltar també, amb 14, 15 anys, com... Sí. Com es volta? Vull dir, qui volta amb tu? Quin és l'entorn? Sí, nosaltres que... vaig tenir la sort de que de molt jove em van agafar a la Federació Catalana, que tenien un grup de becats a Cornellà. I bé, normalment a partir dels 14, 15, 16 es fan uns grups, no, de dos, tres jugadors, els quals viatgen amb un entrenador concret. I la Federació doncs ajuda amb això i fa que els nois anem acompanyats amb un entrenador de la Federació. I bé, aquesta és una de les primeres experiències que jo recordo, no? Sortir, per exemple, amb 10-11 anys, quan fèiem alguna sortida més a prop aquí a Perpinyà i això per conèixer-nos, per veure'ns amb els francesos, doncs ja marxar amb Garbiñe Muguruza, que és de la meva edat, del 93, i hem sigut campions de Catalunya quasi cada any junts. I aquestes són les primeres experiències, no? Un grup de 3-4 jugadors entre nois i noies amb un entrenador de la Federació i anar voltant per aquí prop i cada vegada més lluny. Ens ho explicava el teu germà, en Josep Maria, no? que l'any que participa Greg Carvin Muguruza aquí al torneig, tu també és un dels que hi ets i que el guanyes, no? Que heu compartit tennis i que és una de les figures mundials que coneixes i que han passat per aquí. Sí, amb la Garbiñe tenim moltes anècdotes junts. Clar, al final érem els dos millors de Catalunya de la nostra edat, no? Ella en noies i jo en nois, i ens tocava compartir viatges a Campionats d'Espanya, representant a la Federació Catalana, no? I a França i altres llocs. Llavors, al final, doncs, un orgull i no hi ha res que m'alegri més, no? que una coneguda i una, bueno, no sé si ara tan amiga, perquè ens movem en mons diferents, però en aquella edat sí que era una amiga, no? Doncs hagi aconseguit arribar a guanyar un Roland Garros i una final de Wimbledon, estar a dos del món, doncs és algo espectacular. Doncs l'experiència també de compartir formació amb les primeres espases del tennis mundial, el que ens està explicant avui aquí en l'Oriol Roca, recordem, 281 de la llista ATP, tenista professional amb vinculació aquí a la comarca d'Osona i en concret amb el Club Tennis Torelló. Ara aquest llançament d'Alcalà, havia reaccionat ràpid Genov, però la pilota acaba anant fora. Sí, veiem que Genov està jugant una miqueta més agressiu. Crec que ben bé no sap per on tirar, hem vist que ha pujat a la xarxa, hem vist que està provant coses i bé, crec que és un bon moment perquè el Max es faci notar, no?, com un jugador sòlid i intenti trencar el servei. 15-40, favorable a Alcalà, marxa a fora aquesta pilota, joc per Max Alcalà, posa el 4-2 i moment important, no?, ara amb el servei, sí. Intentar acostar-se d'una manera gairebé definitiva al set que li donaria la victòria. Moment importantíssim, sempre es diu en el món del tennis que el setè joc de cada set és el més important, és el que et decanta una mica al final. Aquí veiem amb el 4-2 aquest setè joc, si posa el 5-2 ho tindrà tot molt a favor per guanyar, però bé, tampoc s'ha de tenir pressa, no? Ha de seguir fent el que està fent, anar molt a la tovallola, calmar-se, no buscar com en aquest punt cops que igual no li fan falta, no? Perquè veiem que quan juguen de darrere doncs està sent superior amb el seu rival i intentar això, no? Doncs fer aquest joc. Es queda a la xarxa aquesta pilota, 0-30,
favorable a Genov. Sí, li ha donat aquí una mica d'aire. Tu, quan vas perdent, quan vas per sota del marcador i estàs a prop d'acabar el set, si el rival et mostra fortalesa i et demostra que no fallarà, doncs ho veus tot més negre, no? I ara he vist que dues errades, ara tres, bastant ràpides de Max Alcalá, que és una de les pitjors coses que podia fer, no? Demostrar-li al rival que tindrà aquests nervis per tancar i donar-li aquesta petita esperança. Ha jugat amb llarga, els dos jugadors amb pilotes llargues, acaba sortint a fora i això dona vida a Max Alcalá, 15-40, que un cop després d'encaixar el 0-40 el sentíem cridar: quin joc que estic fent, que no li estava agradant gens ni mica. Sí, ell mateix ho sap i al final, no, els tenistes som uns jugadors que estem sols a la pista i des de molt ben petits aprenem totes aquestes situacions i ell sap que s'ha equivocat, però bé, ara fent el 30-40 amb un gran punt, pujant a la xarxa i tancant la volea amb decisió, a veure si és capaç de refer-se i acabar traient el joc. Doncs recuperant la moral el jugador del Club Tenis Cabrils, ara buscant aquesta dreta potent. Sense arriscar cap dels dos jugadors. Sí, és un punt molt important. Forçant Alcalá en el seu contrincant. Torna a recuperar però la posició a la pista. Genov. Aquí no s'ha atrevit, el Max, a tirar al revés paral·lel, però bé, ara sí que veiem que amb la dreta s'atreveix a apretar i s'emporta aquest punt importantíssim per ell, no? pel joc i per acostar-se una miqueta més a aixecar aquest títol. Doncs un dels punts més bonics d'aquesta final, el que acabem de viure en aquesta retransmissió del Nou Televisió en directe. Genov, que es quedava a terra una estona agafant aire, el veiem cap cot, el que deies tu del llenguatge físic, no? Que és tan important a vegades. Sí, en el tennis és molt important. Sempre diem que al final jugues contra tu mateix, però també jugues contra el que tens a davant, no? I has d'intentar estar atent, intentar saber llegir com està el rival per saber si has de fer una cosa o una altra. Aquí hem vist com per exemple, quan pitjor estava Genov, Max li ha donat aquest 0-40 amb tres errades, que si ell hagués estat una miqueta més viu, no? Per veure que el seu rival no estava passant un bon moment, doncs segurament hagués fet punts com el que hem vist abans, no? Punts més llargs, que és el que a ell li interessa, i deixar que l'altre fos el que prengués riscos. Sí, aquí té una altra bola de break. A veure si la salva també, molt valent cap a la red, i se l'escapa. Bueno, aquesta bola jo crec que sí que havia d'arriscar, no? Havia tirat molt bé la dreta invertida, i tenia una bola franca que no ha sigut capaç de guanyar-la, però sí que estava ben jugat. Jo crec que l'error d'aquest joc no ha sigut ara, sinó ha sigut els tres primers punts que li han passat factura, les tres errades no forçades, no molt ràpides, que al final ja no simplement són els punts, al final és el que et dic tota l'estona, el tennis no és simplement els punts que fas o deixes de fer, sinó la imatge o la impressió que li dones tu al rival, no? I aquí li ha donat la impressió de que li podria costar tancar el partit i al final que tu creguis o no creguis amb la possibilitat de remuntar és molt important. Doncs aquest 4-3 li ha fet un nou break al jugador Anthony Genov. Alcalá 4-3, tindrà l'oportunitat per empatar Genov al partit o, si torna a haver-hi un trencament, doncs per tornar-se a posar en avantatge amb aquest cinquè joc que seria per Alcalá. Dèiem que era important per acostar-se en el set, no ho ha aconseguit Alcalá, però sí que estem veient ara
moments de bon joc. Els dos tenistes conscients que s'està acostant el moment de la veritat, un per aconseguir tancar el torneig, per aconseguir guanyar aquesta 15a edició, i l'altre per forçar un tercer set, el que seria el definitiu. Ens portarien un tercer set com sí que ha passat en la final femenina que hem hagut de disputar, els tres sets entre Monet i Plac, una victòria que se l'ha acabat emportant Carol Plac. Ara, en el servei, Genov. Sí, ara el Max ha d'estar serè, no? ha de seguir pensant que va un set a dalt i 4-3, tot i que ha deixat escapar un break, doncs segueix per sobre del marcador, quan veiem la doble falta de Genov, que n'està cometent moltes, masses, més del que hauria de ser en un partit d'aquestes característiques, però la pressió passa factura i potser és un jugador, no, que com hem vist el primer set i hem vist ara, doncs juga una miqueta millor quan va per sota el marcador, quan potser no té la pressió de guanyar, no, sinó quan pot jugar alliberat perquè es veu una miqueta perdut, doncs ens deixa les seves millors jugades, no? Doncs Genov, que amb aquestes dobles faltes, veurem com acaba el partit, però que segur que en la llista de coses a millorar, coses que no li han agradat en el partit, segur que hi haurà això, el servei que no l'ha acabat de tenir del tot assegurat en el que portem de partit, com a mínim. Sí, en aquestes categories és molt important, no? el fet de l'entrenador. Després del partit sempre fem una xerrada explicativa, no? de les coses que hem fet bé, les coses que hem fet malament i les coses que s'han de treballar. Això crec que és bàsic en aquests nivells per poder arribar al professionalisme, no? Que tu tinguis molt clar que no ho saps tot, que hi ha moltes coses a millorar, que segurament tens moltes coses bones, però també n'hi ha de dolentes, com potser en aquest cas, no? Estem veient les errades avui amb el servei, doncs crec que és una part molt, molt important en la formació. Doncs 0-40 a favor de Max Alcalay, segon servei per Genov. Li canta a fora aquesta pilota a l'àrbitre, acaba sent el 5-3 favorable a Max Alcalay, servei. Tornem a estar en aquells moments calents del partit. Sí, sí, ara és el moment on no hauria, però és el moment on se't passa pel cap, no? Quan tu vas començar el torneig, quan era la primera ronda i tot el que has patit per arribar fins aquí, i en aquest moment amb un sol pensament et ve a la ment, no? la satisfacció que et podria donar guanyar aquest joc, i esperem que no li passi factura. Doncs de moment la resposta de Genov ha sigut contundent, amb un colpeig que li ha suposat el 0-15. Una bona deixada ara de Max Alcalá, ha arribat Genov, però l'ha pogut superar bé el tenista de Cabrils. Sí, sí, molt atent, no, a la contra de Genov, i tirant el paral·lel amb valentia de revés. I bé veiem que Genov s'ha deixat d'anar una altra vegada, i crec que el Max hauria d'intentar ser agressiu, no deixar, aquí veiem la dreta aquesta molt bona, no ha de deixar que Genov pugui atacar, perquè ha demostrat que quan va per sota del marcador és molt perillós. Doncs 30-15, favorable a Max Alcalá, que fa el primer servei. Se'n va a fora i tenim la primera pilota de partit per Max Alcalá, que s'ho pren amb calma, aplaudiments d'ànims, la resposta del públic, i Genov, que és conscient que està contra les cordes. Sí, sí, Max molt bé, prenent-se el seu temps i ara botant la pilota amb concentració per fer un bon servei. Doncs surt a fora el primer servei, ho haurà de fer amb el segon. Li queda a la xarxa, havia colpejat amb força Genov, obligant a respondre bé a Alcalá, no ha pogut fer, s'ha quedat a la xarxa. 40-30, segona oportunitat, segona pilota de partit per Alcalá. Ah.
Doncs acaba bé Genov aquest punt, arribant a la xarxa, pressionant molt bé Max Alcalà i aconsegueix salvar dues pilotes de partit. Sí, hem tornat a veure l'agressivitat i la calma que demostra quan va per sota del marcador. És un jugador al qual li costa més les situacions favorables que les adverses. I res, aquí seguir, el Max ha de seguir perquè tindrà més opcions. Veiem aquí com ha tornat a fer una errada amb el revés. Quan el punt és important i es pot posar en avantatge, veiem que dubta una mica. En aquest revés no s'ha atrevit a entrar del tot i ha deixat caure un palet la pilota. I per tant això denota una miqueta de por, podríem dir. Doncs de nou pilota de partit per Alcalà. Veiem com estan jugant ara molt, molt conservadors els dos. Cap dels dos vol fallar. A la línia, aquesta pilota d'Alcalà. Bona defensa i ara torna a començar el punt. Doncs a la xarxa i Max Alcalà aconsegueix el títol en aquesta 15a edició del torneig Joan Mir. Ho ha fet amb un dels punts més bonics d'aquesta final i el veiem en imatges al jugador del Club Tenis Cabrils, que després d'aquesta victòria s'afegeix en un palmarès on també hi ha jugadors de primeríssim nivell, com per exemple Albert Ramos, que va aconseguir guanyar-lo el 2004. Bona final entre els dos jugadors i la sorpresa del torneig, que l'acaba confirmant, no, Max Alcalà, dèiem, arribava amb wildcard, amb la invitació, i aconsegueix aquest títol, títol merescudíssim. Sí, sí, títol merescudíssim, ningú pot dir el contrari. Ha guanyat el cap de sèrie 1, el cap de sèrie 2, el cap de sèrie 3, a quarts de final. Per tant, ha guanyat a tots i cada un dels rivals que se li han posat per davant, no? I la veritat és que és el torneig, jo crec que havia somiat. Guanyar tots els bons i fer-ho a casa, doncs, és espectacular. Doncs l'hem vist anant cap a un dels cantons de la pista on hi tenia el seu entrenador, segurament també familiars, amics i coneguts, Max Alcalà, i l'altra cara de la moneda la vèiem assegut en una de les cadires de descans, Genov, que no ha pogut aconseguir aquest títol. Alcalà, amb tan sols 14 anys, que assoleix aquest prestigiós trofeu a la 15a edició del torneig Joan Mir, després d'una trajectòria gairebé impecable. Només ha perdut un set, el jugador del Cabrils, per endur-se aquest títol. El veiem canviant-se la samarreta, posant-se a punt per rebre el trofeu, i el prop seu, els joves jugadors del Club Tenis Torelló, un Max Alcalà que s'haurà de seguir, no?, en aquest món del tenis. Ja sabíem qui era, els jugadors, tots estem pendents, no?, dels més joves que puguin sortir. Havia quedat campió de Catalunya. Bé, és un noi a tenir en compte i evidentment que aquest torneig ho reforça. En quin moment es veu el punt en què un jugador ja està preparat per fer el salt, el punt? Bé, és molt complicat, és molt jove, i al final tot depèn, no?, una mica de l'estat físic amb el que estiguis. Hi ha gent que es desenvolupa una miqueta abans, gent que va una miqueta més tard, però bé, avui en dia jo recomanaria no tenir molta pressa, perquè el circuit s'està allargant. Veiem, no?, com els professionals, el Nadal torna a estar molt bé, ara amb 30, a punt de fer 31 anys, el Federer amb 35, no?, gent com el Feliciano, el Ferrer, segueixen allà entre els 20-30 primers del món, i ja són molt grans, no?, com del que teníem potser una mica pensat en el món del tennis. Llavors ara no crec que s'hagin de cremar etapes molt ràpid, que deixar-lo fer la seva
la seva formació, el seu camí, però és evident que té maneres i que ha de treballar amb aquesta il·lusió, no? Sobretot molt treball i molta il·lusió de que cada torneig com aquest que tu puguis guanyar és un carmelet que et dona la vida de dir vas pel bon camí, però no ens hem de parar. Doncs Max Alcalà, entrenat per aquest senyor que ara veiem en imatges per Xevi Camps, l'entrenador del Club Tenis Cabril, és manlleuenc, per tant també vinculació amb la comarca d'Osona, que ha vist com un dels seus deixebles, com un dels seus jugadors, aconseguir alçar aquest 15è torneig Joan Mir in Memoriam, realment un dels èxits d'aquest club de tenis, el dèiem ara també per allà al mig, celebrant-ho amb els seus companys. Una final, què t'ha semblat aquesta final? Max Alcalà, dèiem això, que arribava una mica com la sorpresa, i no sé si t'esperaves alguna cosa més de gent. Sí que m'esperava una cosa més d'ell, no? El Max ha demostrat per què havia guanyat els jugadors que havia guanyat. S'ha demostrat molt sòlid, amb molta varietat, podem jugar ofensiu, podem ser un paret més defensiu quan convenia. Ha tingut algun alt i baix al principi del segon set i al final del primer, però que és una cosa totalment normal, només en aquestes edats. Però sí que és veritat que bueno, Litjenov no ha estat molt encertat, no? Ha comès errades quan ha pogut destacar-se una miqueta amb el marcador, amb el 3-1 al segon set. I bé, al final és complicat dir si és més mèrit del Max, que igual no l'ha deixat estar còmode, o de mèrit seu, no? Però sí que és veritat que m'esperava un partit més igualat, però en tot cas, si guanya la casa ja estem content. Doncs sí, ha guanyat un jugador català, dèiem això del Club Tenis Cabril, el veiem ara aquí a la part inferior de les imatges, també parlant amb familiars, i més enllà de guanyar un torneig tan prestigiós, amb diverses rondes, amb molt d'esforç, a més és això, ho ha fet gairebé fent un perfect, no? Podríem dir, perquè ha guanyat l'1, ha guanyat en el número 2, ha guanyat el 3, això també, guanyar un torneig a més així, no? Guanyant a tots els favorits, veiem que el quart sí que anava per l'altre cantó del quadre. No els pots guanyar tots, però sí que tot el que s'ha posat per davant, el cap de sèrie 6, també estic veient, vull dir que no hi ha res a dir, ha sigut el millor del torneig, inclús podríem dir que amb solvència, resolvent els partits molt bé, i això, doncs, que ho disfruti. Doncs recordem, en la final masculina, Max Alcalà, que s'ha imposat Anthony Genov per un resultat de 6-2 i 6-3, per tant, aconsegueix aixecar aquest títol del torneig Joan Mir. I d'altra banda, en la final femenina, la campiona ha acabat sent Carol Plach, guanyant per 6-2, 1-6 i 5-7, Carol Monet, en el moment en què s'estan fent els preparatius, baix a la pista per fer l'entrega de trofeus, traient tots els artilugis, tots els estris, per fer aquesta entrega de trofeus. Es confirma, no?, aquest torneig com un de les referències del món del tenis. No sé, tu que estàs ja en el món professional, si se'n sent a parlar, si se'n parla de tenis, de tornejos com aquest, com el que es fa aquí a tot allò. Sí, se'n parla i se'n sent a parlar i de fet estem tots pendents, no? Al final és un torneig, sobretot aquest de Torelló, que té tradició de 15 anys i que hem passat molts jugadors per aquí, doncs ens fa especial il·lusió, no?, seguir-lo i veure com evoluciona. Després també m'agradaria recalcar el fet de que la realització d'aquest torneig, no?, tant tota la gent que treballa al tenis com els socis, com la gent de la comarca que ve a omplir la final. Jo que he estat a molts llocs del món, podria dir, i no m'equivoco, que hi ha molt pocs tornejos que tinguin aquesta organització, aquesta dedicació, perquè al final trobes, tot el que trobes aquí són facilitats. Molta il·lusió i moltes ganes d'ajudar els jugadors, de fer les coses bé, i això es nota, no? Això es nota amb el carinyo que tenim tots en especial, no? Jo em relaciono també amb l'Albert Ramos, que ha estat aquí, amb Pere Riba, que també ha jugat aquí, que està girant del món, no? Amb els jugadors catalans que hem participat aquí, i tots ho guardem amb molt de carinyo, amb molta, amb una
una setmana molt especial per tots, no? Comentàvem això de l'organització, explicava Marçal Ortuño quan va visitar el programa El Temps Afegit del Nou Televisió a principis de la setmana passada, explicava això, que en aquest torneig són un club petitó i aquí s'hi ha d'implicar, s'ha d'involucrar tothom, socis, tècnics, la base també l'involucren a recollir pilotes, que també és una mica la gràcia d'aquest torneig. Ens va explicar la iniciativa que els nanos de la base, que tenen com un jugador assignat i els segueixen i fan una mica com de... han d'aconseguir una firma, per tant també és bonic, no?, aquesta relació, sí, aquest vincle. No ho sabia, això és una cosa més nova, però sí que és veritat que és un torneig on el club està implicat des del primer fins a l'últim, on la dedicació és màxima, volen que surti bé i de fet perquè surti aquest torneig tan espectacular s'ha de posar molt esforç, no? Molt esforç i moltes ganes que ells ho fan i un 10 per ells. Doncs recordem, 15 edicions des de fa 3 anys, màxima categoria, en la categoria sot 16, però al llarg d'aquestes edicions noms com Ernest Gulbis, Albert Ramos, David Goffin, Andrei Rublev, que han passat per aquestes pistes del Club Tenis Torelló. Per tant, vol dir que avui podem haver vist els futurs jugadors del circuit professional, com va ser el teu cas, no? Que després de passar per aquí vas acabar fent el salt. I tant. No, els jugadors que han participat en aquesta edició, els jugadors que han arribat a rondes finals, doncs són jugadors amb molt potencial i podria dir que és, si no passa res estrany, són jugadors que intentaran fer el seu procés cap al professionalisme, alguns els sortirà millor i altres pitjor, però el potencial i la opció de que ens torni a sortir, doncs, un Albert Ramos, no?, com va estar aquí, o un Dauphin, o jugadors d'aquest nivell, no?, que estan a top 20 del món o top 10, inclús el David Dauphin, doncs és molt possible. Pel que fa a jugadors del Club Tenis Torelló, ens han comentat que en la fase prèvia sí que n'hi van participar 3, van ser Sergi Vigues, Lluc Mir i Roger Clot. En el cas de Lluc Mir i de Roger Clot, que van perdre la primera ronda, Sergi Vigues sí que va aconseguir passar una eliminatòria i caure en la següent, per tant també fent passos endavant els jugadors d'aquí del Club Tenis Torelló i traient el cap en aquests tornejos de primer nivell i que siguin una fase prèvia, també un premi, no?, per jugadors com aquests participant en competicions de primeríssim nivell. Sí, són jugadors que han viscut el torneig des de molt petits, que segur que han passat per fer de recull pilotes, que han estat aquí vivint-ho amb molta il·lusió i al final, doncs, aquest premi, no?, d'arribar a disputar-lo. Jo crec que per qualsevol club fer tornejos d'aquesta categoria, doncs, és un incentiu pels nois joves, no?, que els incites a participar en el tenis, a entrenar. Tenen jugadors bons molt a prop i això els motiva, no?, per seguir entrenant i seguir creixent, i això és algo molt interessant. Jo crec que el tenis a Espanya i a Catalunya ha sigut molt important perquè hi ha hagut molts tornejos, potser no com aquest, no? Els subsetges d'aquesta categoria és un pas que han donat al tenis Torelló i estan molt a dalt, però sí, tornejos de nivell futur, tornejos de potser a nivell més amateur, que els jugadors poden veure, no?, que tu pots anar a visitar, i jo me'n recordo de petit, doncs, ja sigui aquest torneig o sigui un torneig de professionals de les categories més baixes, doncs tu vas allà i aquelles setmanes, quan estàs veient això, doncs entrenes amb moltes més ganes i moltes més il·lusions perquè veus que pots estar reflectit i pots donar els seus fruits. Doncs aquest vincle que ens explica ara mateix el nostre comentarista d'avui ens ha il·lustrat amb els seus coneixements d'aquest món del tennis, mentre es continua preparant aquesta entrega de trofeus. Les autoritats que ja són a la pista, sobre la pista, l'escenari també ja muntat, i sembla que comença a estar tot a punt perquè s'entreguin aquests trofeus del 15è torneig Joan Mir. Anirem a fer l'acte d'entrega de trofeus i premis d'aquest 15è torneig internacional sub-16
Joan Mir in Memoriam. Anunciant l'inici de la de tota la gent, tota entrega de trofeus. Aquí a la pista central, el senyor Josep Salom, diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona, el senyor Santi Les... diverses institucions que faran l'entrega de trofeus sobre la pista central del Club Tenis Torelló. I ara arriba això, no? recollir el fruit de tot aquest esforç, no? tant Plac com Max Alcalà, el moment més dolç, no? de la competició, aixecar el títol. Sí, el tennis és el moment més dolç, el moment que ja no hi ha cap tipus de pressió, que ja saps que has guanyat i estàs aquí, no, veient com parlen les autoritats, no, i que tots els esponsos que fan possible el torneig i tu estàs allà esperant en tenir el teu trofeu que t'has guanyat a la mà, i és un moment molt especial. Doncs, representació també de la Vall del Gès, en què veiem a Jordi Fàbrega, l'alcalde de Sant Pere de Torelló, que farà entrega, i també la regidora d'Esports de Torelló, faran entrega a la sotscampiona, ja ho direm, del torneig femení, Carol Monet, que recordem ha perdut la final contra Plac per 6-2, 1-6 i 5-7. Veiem la jugadora francesa. Has vist la final femenina? Sí. Què t'ha semblat? Com... Bé, no sé si també t'esperaves. Hi ha hagut un xoc d'estils, jo crec, sí. No? On la jugadora que al final ha guanyat, doncs potser era un pèl més defensiva i ha aconseguit imposar aquest estil davant la pressa una miqueta de la jugadora francesa. I ara premi a la campiona de la categoria femenina i ho entreguen tant l'alcalde de Torelló, Santi Vivet, com el president de la Federació Catalana de Tennis, Joan Navarro, també la presència de Josep Salom, diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona i alcalde de Tona, també poble de la comarca, i Carol Plac, que ja es dirigeix cap a la zona de premis. La veiem ja entrant a la pista, apareixent des de la dreta de les imatges, ja havent paït una mica més la victòria. Els nois s'ha acabat ara fa res, les noies ja havent-hi donat una mica més de voltes, i la veiem aquí rebent aquest premi, aquest trofeu de mans de Joan Navarro. El veiem al fons, també Santi Vivet allà a l'esquerra, i una nova campiona que s'afegeix a aquest palmarès del torneig, Joan Mir. Sí, a ella no se li haurà fet llarga. No se li haurà fet tan llarga aquesta espera com se li ha fet a la seva rival. No, sempre que guanyes, doncs tens una miqueta més agradable esperar-te l'entrega de trofeus, però bé, sí que al final és maco sempre fer-ho tot conjunt, no, nois i noies, i que al final doncs tots estem lluitant pel mateix, i és de les coses més maques. Doncs la imatge també d'esportivitat de Carol Monet i de Carol Plac amb els tornejos de campiona i subcampiona. Monet amb la gorra blanca, i després de rebre els premis també reben l'aplaudiment del públic. Se'ls dona les gràcies, i ara arribarà el moment de l'entrega de premis a la categoria masculina, en què hi ha hagut un campió català. Senyor Santi Vivet, alcalde de Torelló, doncs... i el senyor Jordi Fàbrega, alcalde de Sant Pere de Torelló, sotscampió de l'edició... Són els alcaldes de Torelló i de Sant Pere de Torelló, Santi Vivet i Jordi Fàbrega, els encarregats de donar aquest trofeu a Antoni Genov, que no ha pogut aconseguir el títol. Bé, crec que pot marxar igualment satisfet de la setmana.
encara que en aquest moment potser no ho vegi, vegi com una oportunitat deixar d'escapar, no, aquesta final, però bé, ha guanyat 4 partits, s'ha de la final, crec que és una setmana positiva i també ha de marxar content. Doncs també aprenentatge per Antoni Genoa, foto amb Vivet a la dreta i Fàbrega a l'esquerra, i un cop rebut el premi de sots campió, veiem a Santi Vivet intercanviant paraules amb Antoni Genoa, comentant alguna cosa a l'alcalde de Torelló amb el sots campió de la categoria masculina. Ara també és Fàbrega qui li comenta certes coses. Deu tenir coneixements d'espanyol, no sé si fins i tot de català, de si ha entrenat per aquí o han vingut a fer diversos tornejos, però l'hem vist parlant amb els alcaldes de Torelló i de Sant Pere de Torelló. I ara l'hora... Diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona, Marisa Portell. Ara Josep Salom i Marçal Ortuño seran les principals autoritats que entregaran el premi a Max Alcalà. Nosaltres anirem acomiadant ja, primer de tot, Oriol Roca. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. I que hi hagi molta sort d'ara endavant en el que vagi venint. Moltíssimes gràcies. A veure si acompanyen la salut i em recupero i puc fer un bon final de temporada. Doncs veiem a Max Alcalà com ja es dirigeix cap a la zona d'entrega de trofeus. Saluda a Marçal Ortuño, també a Josep Salom, a la resta d'autoritats, el jove campió d'aquesta 15a edició Torneig Joan Mir In Memoriam que s'ha disputat al Club Tenis Torelló. La fotografia, ara veiem a la resta de finalistes d'aquest torneig, quan hi ha la fotografia de rigor amb les autoritats i el campió amb aquesta cara, amb Max Alcalà. Recordin aquest nom i aquesta cara perquè potser ens sentirem a parlar d'aquí un temps. Amb Salom, amb Ortuño i Max Alcalà, nosaltres ho deixarem aquí després de viure una matinal ben intensa de tenis, primer amb la victòria de Carol Plac davant de Monet i en la segona final de Max Alcalà davant de Genoa. Moltes gràcies per fer-nos confiança i tornarem amb els esports aquí al Nou Televisió. Moltes gràcies. Vinga, nois i noies, tots quatre.